Preservació de la signatura electrònica. Les administracions públiques cada cop generen més documents signats digitalment. Però, malauradament, amb el pas del temps, les signatures electròniques deixen de ser vàlides. Els certificats es revoquen, caduquen o la tecnologia queda obsoleta. Llavors, com podem mantenir la validesa tècnica de la signatura electrònica al llarg del temps? Una solució consisteix en incorporar periòdicament un segell de temps a la signatura electrònica per preservar la confiança tècnica. També podríem emmagatzemar els documents electrònics i les seves signatures en un repositori o arxiu digital de confiança. I una darrera solució consisteix en la combinació de les dues anteriors. Així és com funciona eArxiu. Per triar bé l'estratègia, s'han de valorar molts condicionants: el cicle de vida en què es troba el document, anàlisi cost-benefici de les tres solucions, usos de la signatura electrònica, formats de signatura empleats, tipologia del document i expedient del qual en forma part, quant temps s'ha de conservar i el valor administratiu, legal, fiscal, cultural o informatiu del document. Si voleu més informació, teniu disponible la guia per a la gestió i preservació de les signatures electròniques al web de CatCert.